Vas tot brut, no cal. Me he convertido en zombie! Vale, ja està. Bé, doncs, moltes gràcies a tot el professorat, a l'alumnat, moltes gràcies a vosaltres i fins aquí nosaltres acabem. Andrés, vine. Andrés, vine. Doncs aquí teniu, ell serà el pròxim presentador de les partides, les parties i tot el que hagi de venir a partir d'ara als actes de l'institut. Moltes gràcies i ens veiem!